Bon dia, noies. Com esteu? Bé? Bueno, doncs estem ara amb el taller de simulacre del nen greu, el nen en situació de risc d'aturada cardiorrespiratòria, d'acord? Primerament, conegueu una miqueta l'espai, teniu aquí el material que podeu necessitar, de via aèria, de medicació, de monitorització. Teniu el monitor, on segons la vostra actuació i segons com estigui el pacient, aniran sortint els diferents valors. I teniu el desfibrilador, si el necessiteu, si considereu que pugueu necessitar-ho en algun moment. Aquest és el vostre pacient. Llavors, el que actuarem, Carla, tu seràs la líder, i tindràs el teu equip, ja sereu les 4, l'Anna, que farà de via aèria, la Marta, que farà de monitorització i de compressió, si fos necessari, i la Noèlia, que farà de medicació i de vies. Tot entès? Doncs us poso en situació. Es tracta d'un nen de 5 anys, 20 quilos, 5 anys, 20 quilos, que porta diverses hores tota la nit amb una clínica de tos, de dificultat respiratòria, i els pares el porten perquè cada vegada el veuen amb major dificultat respiratòria, un tiratge molt marcat, i cada vegada està més esgotat, més hipoactiu. I us arriba a urgències. I aquí el teniu. Vale, noies, mira, estem en un entorn segur, estem al bloc d'urgències. En principi és un nen que no està amb aturada. Si estigués amb aturada seria una aturada de causa asfíctica. És un nen de 5 anys, 20 quilos, no és un pacient traumàtic i estem les 4. Jo faré de líder, Anna farà la via aèria, la Noé medicació i vies i Marta farà la part de circulació i monitorització. Llavors comencem fent el triangle d'avaluació pediàtrica, mirem el nen sense tocar-lo i avaluarem la respiració. Té dificultat respiratòria, amb tiratge universal, per tant aquest costat del triangle està alterat. Valorarem també l'aparença, que en principi és un nen que està molt esgotat, està alterada, està hipoactiu, per tant tenim 2 costats del triangle alterat, i la circulació, que en principi està conservada. Llavors tenim 2 costats alterats, això seria un fallo respiratori. Per tant, aquest nen, la nostra prioritat serà intentar millorar la part respiratòria, que la trobarem a la B. Noies, cada u al seu lloc. Començarem amb les mesures PON. Anna, si pots, posa-li oxigen, FiO2 al 100, amb mascareta reservori a 15 litres. A Marta monitoritza. Llavors, un cop fet això, si m'activeu el monitor. Mascareta reservori, i si pensem que estarà millor potser el podríem incorporar una miqueta. Llavors avaluarem amb la sistemàtica ABCDE. Començarem per la A, així està bé. Mirem la via aèria, és permeable, entra bé l'aire, entenc jo. Té secrecions? Té secrecions. Té secrecions, intentem amb una sonda d'aquestes petitetes, aspirem secrecions. Incorporadet, així ja està bé, per millorar la via aèria. Traiem moc, què traiem? Traiem moc, perfecte. Ja està bé. Perfecte. La via aèria en principi és permeable. Valorarem la B. A la B mirarem la respiració. Tenim amb oxigen al 100. Mirem l'auscultació. Entra malament l'aire, és simètric i s'ausculten sibilants bilaterals. Pot ser un quadre de broncoespasme. Mirem la dinàmica respiratòria, que té tiratge. Amb tiratge, està taquipneic, tiratge universal. Llavors tenim sibilants, tenim tiratge, mirem les constants. Està saturant el 90% amb FiO2 al 100 amb mascareta reservori i té una freqüència respiratòria de 50, que és una freqüència elevada per la seva edat. Per tant, té un problema respiratori important. Probablement és una bronquitis, llavors posarem medicació. Preparar Noé, salbutamol, 2,5 mil·lígrams, nebulitzat, i Atroben, 250 micrograms. Li posarem amb una nebulització
tot junt a 8 litres per minut. I després em podries preparar metilprednisolona endovenosa, que seria l'Urbazon, a 2 per quilo, i després li podem posar. Llavors tenim la B, que ja han fet actuacions, passarem a valorar la C. La C és la circulació. Llavors mirarem com està de color. Té bona coloració. La coloració és correcta. Em podries valorar la perfusió perifèrica. Té un impliment capilar de 2 segons. 2 segons, està una mica en el límit. Mirem els polsos perifèrics, aquí radial. Té polsos perifèrics. Són polsos forts. Li podríem mirar també la precàrrega, mirem si té hepatomegàlia. No té hepatomegàlia. Miraríem potser si té ingurgitació jugular. No té ingurgitació jugular. Llavors miraríem les constants. Té una freqüència cardíaca de 170. Li podem mirar una tensió també. És una taquicàrdia que sembla sinusal perquè té ones pes. I mirem també la tensió. Llavors a la C posaríem una via, si no l'hem posat abans, trauríem una analítica, hemograma, bioquímica i gasos, sisplau, Noé, i si pots treure un hemo també. I en quan tinguis la via podríem anar passant la medicació que hem dit abans, a l'Urbazon, i com que és un nen que probablement és causa sobretot respiratòria, però li anirà bé també augmentar una mica la freqüència, el volum, i li posarem una càrrega de fisiològic. Teníem una tensió de 150, potser? 155. 155, és una tensió normal per l'edat. Mira, 102,56, és correcte. Tenim via? Sí. Li passes l'Urbazon i la càrrega de fisio. Suero fisiològic, 20 mil·lilitres per quilo, que pesa 20 quilos, serien 400. Perfecte. Li passem amb uns 20 minutets rapidet. Passaríem a avaluar la D, que seria la part neurològica. Com està neurològicament? Està amb els ulls oberts? Està amb els ulls tancats. Està amb els ulls tancats. Intentem parlar una miqueta amb ell, a veure si respon. Hola, com estàs? Obre els ulls, et mira. Et mira, probablement respon a la veu. Llavors a l'escala APO respon a la veu, tenim una mica d'alteració neurològica. Li faríem una glicèmia que l'has fet abans? Sí, per l'analítica. De 120. 120, glicèmia correcta, i podríem mirar, sisplau, Anna, les pupil·les. Mirem les pupil·les. Les pupil·les són isocòriques, reactives. En principi mou les 4 extremitats, una miqueta. Es mou quan el manipules. Perfecte, passarem a la E. L'exposarem, mirem una temperatura, sisplau, Noé. I mirem que no hi hagi petèquies, que no hi hagi lesions. No hi ha lesions cutànies, el cos no té cap marca, i la temperatura és de 37,2. 37,2, ja està fabricular, ja pot ser del mateix procés respiratori. Llavors, una vegada hem arribat fins aquí, revaloraríem totes les accions que hem fet des de dalt. Llavors, tornem a mirar la via aèria. És permeable, entra bé l'aire, m'ho mires? De moment no hi ha secrecions. No hi ha secrecions, perfecte. Posa-li la mascareta, posa-li. Mirarem la B ràpid. Comenceu a veure que no excursiona el tòrax i ara no es mou. S'està deteriorant. Li pots mirar la consciència, sisplau, Anna? No es mou. No es mou. No respon. Mira si respira. Se'ns està bradicarditzant. Zero i de sentir. Fes la maniobra front-mentó. Respira? No, no respira. Doncs probablement està emparada. Agafes l'embú, li poses el Guedel i comences 5 insuflacions de rescat. Noies, està emparada. Tu començaries a mirar després, quan acabi les insuflacions, li mirem el pols, oxigen al 100%. Perfecte. Vinga, fes les insuflacions, que entri bé l'aire. 1, 2, 3, 4, 5. Mirem pols, Marta, sisplau. Pols carotidi, té pols? No té pols. No té pols. Està emparada, noies? Llavors està amb una... Comencem compressions. Posem els gatillos per monitoritzar ritme cardíac, sisplau.
i estem en una parada 15-2, coordinem, amb una parada a un ritme no desfibril·lable, amb una bradicàrdia extrema, probablement asistòlia. Posa-li. I llavors ara em prepares, sisplau, una adrena de la dilució 1/10.000, pesa 20 quilos, seran 2 mil·lilitres. I en quan tinguis possibilitat li la poses i me comences a monitoritzar el temps, sisplau. Vinga, passa-li l'adrena, la purgues darrere. Carla, no tenim vies, has travessat. Prova una altra. Noies, hem d'activar el monitor. Busca una altra via ràpid, si no tens via li poses una intraòssia. Actives el monitor, prioritat la via, i les compressions aquestes no són efectives, noies, hem de posar la taula espinal. Girem? Vinga. Bé, continuem. 15-2, proves ràpid una via si no li poses una intraòssia, No puc. Mirem el ritme. Prova la intraòssia. Posem-la... No sé què vol dir. Tenim intraòssia? Vinga, li poses ràpid l'adrena. 13, 14, 15. I serà la primera adrena. Compta 2 minuts a partir d'ara i revalorem, 11, 12, 13, 14, 15. Com aneu, noies? Bé. Vinga, comprimim fort. Notes que entra bé l'aire, Anna? Entra bé l'aire? Vale. Prepara la següent adrena per després. Podríem preparar una càrrega de fisiopersical, 400 mil·lilitres per quilo. Han passat 2 minuts. Revalorem 2 minuts. Tu mateixa li mires el pols carotidi. Perfecte, té pols? No té pols? No té pols. Tenim el ritme aquí i allà, el mateix ritme, és una sistòlia, és un ritme no desfibril·lable, continuem. Farem 2 minuts més i després dels 2 minuts li posem una altra adrenalina. Esteu cansades? Necessiteu recanvi? Vinga, aneu fent. 1 i 2. Vinga. Podríem revalorar? Podries auscultar-lo? No sé si tenim bé. Anem mirant les 4 H's, les 4 T's. Mirarem sobretot amb aquest pacient, seria important descartar que no tingui pneumotòrax. Mira que l'aire ara entra bé l'aire. Entra als dos costats. Entra. Entre els dos costats, seguiu. Quan arribem als 2 minuts m'avises i posem la segona adrena, vale? I revalorem primer. Podríem anar passant-li de mentre no tenim via, podríem agafar una altra via. Faig com una altra via? Sí, pots anar provant. Mira a veure si t'entra una perifèrica. Segueix. Té bon color? Està millorant el color. Està millorant el color. Han passat 2 minuts. 2 minuts? Vale, noies, parem un moment, revalorem el pols. Palpeu pols. Té pols. Mirem la freqüència, té un ritme sinusal, sembla a més de 60, per tant hem recuperat la parada, seguim donant-li ventilacions. Molt bé, noies, sembla que hem revertit el ritme, ara revaloraríem tot, probablement hauríem de començar de dalt fins a baix i revalorar tot.